Aquestes tortugues mediterrànies formen part de la població que estan estudiant diversos alumnes de la Universitat de Barcelona a Viladecans. En un terreny cedit per l'Ajuntament, realitzen el seguiment d'aquesta espècie terrestre i herbívora en condicions de semillibertat. Aquí el tindre un tancat, un espai tan gran, on tenim els animals repartits, que pràcticament són condicions, no de llibertat, però sí d'una quasi llibertat, es poden fer estudis de de l'estat dels animals, veure l'evolució temporal, es poden fer estudis de diferències entre poblacions, perquè nosaltres hem portat uns animals que venen de captivitat, però que sabem genèticament, els tenim tots aplotipats, i genèticament sabem que venen de dues poblacions diferents. Llavors, el fet de tindre dues poblacions diferents en aquí també ens permetrà doncs, veure aquestes diferències entre poblacions, molts estudis que encara estan per veure també. La tortuga mediterrània és una espècie protegida i a partir del conveni signat entre la universitat i l'ajuntament es podrà reintroduir al municipi. Aquest projecte per nosaltres és molt important, primer perquè està pensat, perquè sigui a llarg termini, no una actuació puntual, segon perquè ajuda a formar nous alumnes de la Universitat de Barcelona i tercer, perquè posa en valor els nostres espais naturals. És a dir, la no solament és important per la introducció i recuperació de la tortuga mediterrània, sinó per la feina de recerca i la formació que suposa de nous alumnes i nous biòlegs de la Universitat de Barcelona. A més, amb aquest projecte es posa en marxa la primera aula de l'equipament ambiental de Can Casanovas.